Des de fa 5 anys que el Home Textil, el Textil Yard, està celebrant la seva fira a Madrid, no? I sempre he dit jo als responsables de la fira, al sector tèxtil i a més d'aquestes comarques, que nosaltres anàvem a col·laborar al màxim amb ells, fins i tot anant a Madrid a la fira, i hem estat totes les edicions en Madrid, però des del primer any jo els vaig dir que tenien que anar pensant que esta fira tenia que tornar a València, perquè pensem que és el seu hàbitat natural. I ells en principi pues, van dir que anirien reflexionant i en funció de com anaren les edicions prendrien una determinació. Després de 5 anys han pres aquesta determinació i jo sí que tinc que dir que estic content i estic devenit de que hagin pres aquesta decisió, i sí que podria considerar que és un logro de la conselleria i en este cas del conseller per la seva insistència, perquè no havia any que anara a la fira a Madrid en què jo es diguera que pensaren que tenien que tornar a València, no? I el fet de que tornen en connivencia, és a dir, junteix però cadascú de manera independent en la fira del moble, en Hàbitat, crec que és important, no? Perquè són dos fires que estan molt connectades en la llar i que això pues, pot fer que eixa fira conjuntament amb la del moble realment realce, no? En l'àmbit internacional i que sigui una fira potent en València, no? Per tant, tinc que dir que estic molt content i molt agraït de que hagin pres eixa determinació pues, el sector del tèxtil. Sempre, si n'hi ha continuïtat és perquè n'hi ha una tasca darrere. I jo suposo que al final tant els responsables del partit polític al que jo pertany, no? En este cas Compromís, com la gent que tenia que decidir al final qui pues estava al capdavant de totes i cadascuna de les conselleries que ostentem Compromís, va pensar que la continuïtat en la tasca que havíem desenvolupat en la primera legislatura pues, podia ser positiva, no? I jo crec que ho hem de posar en valor en eixa mesura, no? La primera legislatura perdó, va ser complexa i complicada perquè després de 20 anys d'un govern del Partit Popular havíem de saber quina era la realitat i a partir d'ahir veure quina era la planificació que teníem que fer, sobretot pensant en una planificació 2030-2040. No? Jo crec que la Conselleria d'Economia Sostenible això ho vam saber fer, i dic que ho vam saber fer perquè tenim plans com el Pla Estratègic de la Indústria o el Pla Estratègic de l'Emprenedoria o el Pla d'atracció d'inversions o el pla d'internacionalització, per posar alguns exemples, que ara estem implementant, que estem desenvolupant, no? Perquè són plans a 2023, 2030 i fins i tot alguns plans més enllà. I jo crec que, en definitiva, el que s'ha pensat per part del partit és que la continuïtat podia ser bona per a assentar totes i cadascuna de les polítiques que vam engegar en la legislatura anterior. Sí, jo penso que ha calat i que ja es veu, ja no sols com a necessari, sinó com a imprescindible, no? En qualsevol projecte en l'àmbit empresarial i industrial, la innovació social, la responsabilitat social de les mateixes empreses, o fins i tot el que la empresa siga sostenible en allò que realment significa sostenible. Nosaltres pensem que ha de tindre guanys dineraris, qualsevol empresa pues té que ser, vull dir, té que guanyar diners, perquè és bàsic, però també que els conceptes d'eixa inserció social, de que està en la societat i de que té que ajudar a cohesionar la societat des de la responsabilitat de la mateixa empresa, és fonamental. I crec que cada vegada moltíssimes més empreses estan en eixa línia, com que també la vessant mediambiental s'ha de tenir en compte, no? Ha de tenir cura de que tot allò que fem ha de perdurar en el temps i que les futures generacions troben pues un planeta, un territori almenys igual que està en aquests moments, no? La gent o els treballadors, treballadores, tant empresaris com empresàries que visiten o estan en els polígons industrials veuen que la fisonomia ha canviat, no? En l'àmbit de serveis. També de manera visual, hi ha molts polígons industrials que tu vas
i els han adequat en l'àmbit de fer parcs, zones verdes, carrils bici, han adequat els carrers, els han fet més amples en la mesura que han pogut, els han asfaltat, però també han incrementat serveis, no? I un dels serveis que hem de posar en valor és la fibra òptica. I aquest servei és fonamental avui en dia en les àrees empresarials perquè la connexió en el món és bàsica. I avui una empresa necessita estar connectada en Estats Units, en Xina, d'una manera àgil i ràpida per a poder vendre els seus productes o fins i tot també importar matèria per a tirar endavant el producte que desenvolupa, no? Aleshores, jo diria que estem parlant de vora 200 ajuntaments que han tingut eixes ajudes per als polígons industrials i estem parlant de més de 200 polígons industrials que han pogut modernitzar-se, no? I per tant hem de posar en valor aquestes ajudes perquè, jo sempre ho dic, és la primera vegada en la democràcia que aquestes ajudes eixen i que els ajuntaments tenen possibilitats de poder oferir aquestes ajudes per a la millora de les àrees empresarials. Per tant, crec que han sigut unes ajudes molt positives i que han de tenir continuïtat. Sense anar més enllà, jo suposo que esta setmana ja eixiran les ajudes a la millora i modernització de polígons industrials per al 2020. Ajudes que també poden ajudar a seguir millorant les àrees empresarials, les àrees industrials. I això, en connivencia amb la llei, jo crec que ahí tenim, hem fet una amalgama normativa i d'ajudes que fa factible que les àrees empresarials cada vegada siguin més atractives visualment, estèticament, però també en la millora de serveis.